Els botiguers de Manresa han endegat una campanya per promocionar el comerç a la ciutat durant les festes de Nadal. Els comerciants han aprofitat la popularitat de la sèrie de TV3 La Rosa, protagonitzada per Margarida Minguillón, per presentar públicament la campanya de promoció del cor comercial de la ciutat. Vine al cor és el lema de la nova campanya de promoció del comerç a Manresa. L'objectiu és incentivar les vendes de les botigues del centre de la capital del Bages de cara al Nadal. La presentació de la campanya es va fer a la Cambra de Comerç i Indústria amb la presència de l'actriu Margarida Minguillón, la Rosa de la sèrie de TV3, que va apadrinar la mascota, un cor amb vida pròpia que serà present en algun capítol de la sèrie. La Rosa va aprofitar la visita a Manresa per passejar-se pel centre i saludar els botiguers. L'actriu es va mostrar satisfeta de contribuir a un major coneixement de la ciutat. El poder de la televisió és bastant important, el ressò que agafa per tot el país. Fins i tot qui no sabia ben bé com era Manresa ara ja ho sap, i jo m'imagino que sí. Vull dir que la televisió promociona tot allò que surt. L'alcalde de Manresa, Jordi Valls, espera que aquesta campanya serveixi per revitalitzar l'activitat comercial i econòmica de la ciutat. El que fem és tornar a recuperar la imatge en què sempre s'ha identificat Manresa, com el cor de Catalunya. El que passa és que nosaltres volem anar una miqueta més enllà, no tan sols el cor geogràfic, volem que sigui aquell cor biològic, que batega, que crea energia, que crea fluxes, que rep fluxes i rep energies i que la retorna directament a la ciutat a través d'idees, a través de persones. Mentre duri la campanya, les botigues obsequiaran els clients amb una reproducció de la mascota.